Pintar la seta en l'aire és ja un requisit cada vegada que els Dondara anuncien nous detalls del que veurem a Malmo. En els 2 mesos que han passat des que partien de Benidorm, poc descans i moltes emocions. La més sonada, l'actuació amb Gloria Trevi al Radio Music Hall de Nova York. Fa 2 setmanes, 6.000 persones feren els cors de Zorra. Nebulosa ja s'ha quedat com un segon pla, no? Per a nosaltres el missatge està arribant a molta gent, estem aconseguint guanyar el cor de moltíssima gent i que estem ajudant a molta gent. L'Euroclub, que són ixes festes amb música en directe quan s'apaguen les llums del Benidorm Fest, estarà enguany a Malmo. Serà el 8 de maig, 3 dies abans de la final, i amb els oriolans Barri Brava encapçalant els concerts. Per als que es queden ací, l'Auditori Julio Iglesias de Benidorm serà el punt neuràlgic de la festa eurovisiva el dia clau, l'11 de maig, amb una capacitat per a 5.500 persones. La entrada gratuita al final y retransmitiremos también lo que va a ser la final en 3 superpantallas gigantes que vamos a instalar. Fins a aquest moment, a Mary i a Marc encara els queda una gira europea que passarà per Londres o Ámsterdam mentre pulen detalls. La propuesta es la misma, lo que vamos a intentar es a mejorarlo todo, ¿no? Hay que pulir cositas. En tema de coreografía, en el tema de la voz, por supuesto. Perquè a l'escenari de Malmo pujaran en només 5 setmanes.